Bon dia. Avui tenim l'escriptora de Porreig, Montserrat Butxaca Fernández, amb qui ens agradaria conversar arran del recent Premi de Poesia Ciutat de Badalona. Bon dia, Montse. Hola, bon dia. Per mi és un privilegi poder-te fer una entrevista avui, perquè fa molts anys que ens coneixem i hem col·laborat en moltes coses. Més ben dit, jo he participat en una cosa que tu ets de les que tiba el carro, que és el Pensaments i Paraules, i d'altra banda, ets una persona que tens una carrera literària cada vegada més consolidada. I tinc la sensació que aquesta carrera teva no es coneix prou. Per tant, m'agradaria que aquesta conversa contribuís a difondre la teva obra. Fins al moment, la Montserrat Butxaca Fernández té publicats 8 llibres de poesia. Els oracles del silenci, Quan visquis als ulls de Penèlope, Cartografia d'un naufragi, Dunes de safrà, Versos de sal, Angle de deriva, La casa de la vida i Jardins d'hivern. Déu-n'hi-do, no, Montse? Sí, Déu-n'hi-do-net, sí. Bé, i ha obtingut 14 guardons literaris, comptant els premis per reculls poètics i premis més de tipus de jocs florals, on es presenta un sol poema. Sí. I el darrer és aquest premi que dèiem, Ciutat de Badalona, en la modalitat de poesia que es diu Premi Betúlia de Poesia Memorial Carme Guasp. Sí. Bé, per tant, doncs, Montse, enhorabona. Moltes gràcies. Per aquest guardó. Moltes gràcies. Els Premis Literaris Ciutat de Badalona tenen 4 modalitats: novel·la, narrativa juvenil, poesia i teatre breu. Pel que fa a la poesia, el premi consisteix en la publicació del llibre, més una dotació econòmica, que és força important per ser un premi de poesia, perquè els premis de poesia, malauradament, no tenen gaire consideració. Quan es farà el lliurament d'aquest premi, Montse? Bé, primer de tot, vull dir que tu has dit que era un honor i per mi és un goig, perquè nosaltres ja vam començar, no sé si te'n recordes, a la ràdio, sí, que fèiem un programa que es deia Antena Literària, sí, que me'n recordo, sí, que ens ho passàvem prou bé, i això ja vol dir que ens trobéssim en aquell moment i després de tants anys ens tornem a trobar, vol dir que la nostra inquietud, el nostre amor per la literatura, doncs no va quedar allà, sinó que ha anat continuant. Això, primer de tot. Després, l'entrega de premis que tu deies, doncs, esclar, ja s'hauria fet ara pels Vols de Sant Joan, però amb tot el tema de la Covid i tot això, doncs s'ha retreçat fins al setembre. I al setembre-octubre es farà l'entrega del premi i està previst que el llibre surti pel Pont de la Puríssima, publicat, que publica l'editorial Viena. Molt bé, per tant, encara haurem d'esperar uns quants mesos, però potser ens en podries fer un tast, així sí, l'espera es farà més agradable. Sí, bé, és... a veure com t'ho explico. És un poemari una mica diferent de les coses que he fet fins ara. La temàtica, el que he dit, no és res nou, perquè pràcticament tot ja està dit. El que canvien és les maneres, com es diuen les coses, no? Però sí que en la meva manera, en la meva poesia, és un poemari en el que he volgut reflexionar una mica des d'una altra perspectiva. El títol, Amfíbia, dona una mica de pista del que he volgut fer en el llibre. Un amfibi és un animal que viu a cavall de dos hàbitats i és capaç de viure en els dos llocs, però no el podríem definir ben bé ni d'un lloc ni de l'altre. I això he volgut que servís el títol una mica, i de fet en el poemari hi ha poemes que van per aquest camí, que ens volen indicar una mica, doncs, aquesta ambivalència, aquesta dualitat, des de diversos fronts, des del jo com a jo poètic i jo personal del meu dia a dia, persona normal i corrent, i el meu jo escriptor, però també he volgut reflexionar des del punt de vista de la tradició literària. La tradició literària que hem begut nosaltres i la majoria de països occidentals, i els altres no en parlem perquè no en tenen, com aquell qui diu, és en clau patriarcal, androcèntrica, és una tradició literària que es marca molt des d'un cànon masculí. I llavors jo he volgut buscar una mica aquest camí
doncs, de molta veu de dona que ha estat silenciada, doncs, per tot aquest sistema cultural. I una miqueta, doncs, he volgut fer això, visibilitzar aquestes veus. Així, en certa manera, reivindiques la veu femenina en la poesia. Bé, a veure, això ho hem de encetar bé. Mira, hi havia una activista americana, l'Angela Davis, una dona molt lluitadora pels drets dels negres, o sigui, pels drets de, contra la xenofòbia, el racisme i pels drets de les dones, i ella deia, doncs, que el feminisme parteix de la idea radical que les dones són persones. Aleshores, la idea és partir d'aquí. No hi ha literatura masculina i literatura femenina. Hi ha literatura que fan persones. Aleshores, llavors, potser el que és important és analitzar si aquella literatura és literatura... Què és literatura? Què podem considerar que és literatura bona o què no és literatura? Però seguint allò que parlàvem abans del cànon, doncs, esclar, des d'aquests patrons una mica patriarcals, que és el que la societat ens ha anat conduint, doncs la literatura de dona es veia presa com en un sentit pejoratiu. Era una literatura inferior, per sota. I una miqueta, doncs, no és literatura femenina, el que és, són veus de dona, que són persones que són dones. Molt bé. Una miqueta... Bé, no sé si m'ho he sabut explicar molt bé, però la idea és aquesta. Doncs, ens llegiries un poema per... I tant. Per sí, mira. Per fer un tast. Sí. Aquí en el poemari he donat una mica de presència, doncs, a moltes autores, poetes totalment desconegudes i importantíssimes. Clar, una mica la reflexió és... Quan llegeixes, els que ens agrada la poesia, llegim una mica, dones una mica de volta per tot i dius, en aquest univers literari, quin pilot de pares literaris que hi ha aquí? Tots, Vinyol i Margarit, ara Miquel Martí Pol, ara aquest... Pares, homes, tot homes. I les mares literàries on són? Que no n'hi han de dones? I tant, i després busques una mica... Sí. I tan sols de l'edat, doncs, per exemple, de Miquel Martí Pol... Una Felícia Fuster, impressionant. On és aquesta veu? Qui no l'ha deixat emergir? Una Josefa Contijoc, una Quima Jaume, són impressionants. Doncs una miqueta, doncs, he volgut articular, doncs, els meus poemes una mica en diàleg amb aquestes veus. I, per exemple, bueno, m'agradaria llegir-te'n un parell. No faig molt pesadeta, no? Bueno. Doncs aquesta, encetant una mica aquest diàleg amb la Felícia Fuster, és un vers que ella diu, i en aquesta hora em sé mirall, opaca. I el poema es titula Transparència, i diu, creixo dins aquesta jungla domèstica, la saba dels grans arbres se'm licua als ulls, i tota l'obaga és un jaç de tiges lingüístiques que fermenten, em tempta el baf de tot el que es podreix, és inútil, hores d'ara amagar-se la intempèrie. La transparència és una qualitat de l'aigua neta que no pots veure't més d'una vegada. Els morts que s'hi hostatgen es resisteixen al buit del silenci i sempre et delaten. El terrat de l'alba descansarà la veu blanca, rebentant l'ombra, xopa d'una pluja de llum lenta, artigant-se. Aquest és un petit homenatge a Felícia Fuster. I des... sí. No. Deixem-lo pel final, l'altre poema. Deixem-lo, vale. Perquè t'anava a dir que, vaja, que amb aquell poema veiem el que t'anava a dir, que tens un estil molt personal, molt definit també, basat en l'ús d'imatges molt potents, amb un lèxic molt treballat i molt ric i molt cuidat. Aquest estil ha anat evolucionant, l'has anat adquirint? Bé, com totes les coses, hi ha un treball a darrere. L'estil el té cadascú i jo no puc escriure d'una altra manera. És veritat, a vegades jo ho comprenc, sóc una mica complicada. Vull dir, però jo a l'hora de llegir, també m'agraden els poemes que he de llegir més d'una vegada.
A vegades hi ha poemes que, com deia la Rodoreda, dir amb la màxima simplicitat una cosa molt potent és realment és allò que és bona literatura, no? Però a mi en poesia m'agrada haver de llegir i rellegir, m'agrada que em sorprenguin. I que cada lectura vagis trobant... I cada lectura, exacte, perquè igual avui llegeixes un poema, interpretes una cosa i en un altre estat anímic, un altre dia, interpretes una altra cosa. Els poemes també són d'aquells que quan en cada lectura els fa seu. Vull dir, Barthes ja va parlar de la mort de l'autor. Jo aquest poema, si ara una persona se'l llegeix un dia i diu... m'encanta jo, i és, bueno, pot ser seu també, vull dir, no deixa de ser meu, exacte. Cadascú interpreta i se'l fa seu. Deixa de ser important el que jo he volgut dir, és important el que tu interpretes quan tu llegeixes, no és important, jo he volgut dir, és igual el que jo he volgut dir, és important el que s'interpreta quan es llegeix. Sí, sí. Vas començar a escriure molt jove, com vas descobrir aquest teu amor per les paraules, per escriure? És que jo no recordo quan vaig començar a escriure. És que jo anava d'excursions i anava amb un paper i un boli, perquè en aquella època no hi havia mòbils ni coses tan tècniques com ara. Anàvem d'aquella manera i recordo una vegada que se'm va vessar la Coca-Cola i l'entrepà estava xop i els papers estaven xop. Bé, vull dir, he escrit des de sempre. Però he escrit des de sempre i he llegit des de sempre. És una necessitat... com el qui fa esport o fa una altra activitat, vull dir, sí. Però va arribar un moment en què t'ho vas agafar més seriosament i que sí. T'ho vas agafar sí. Ja com una vocació. Sí, jo tinc llibretes plenes de coses que no ha vist mai ningú i mai ningú veurà, perquè són terrorífiques. Però vull dir que sí, vaig anar escrivint fins que un dia vaig veure un anunci a un diari, doncs que anunciaven un premi literari i jo amb tota la meva bona fe del món, hi havia en Lluís Llach, que era membre del jurat, per cert, i m'hi vaig presentar amb aquelles faltes d'ortografia que feia també en aquella època, perquè veníem, hem de recordar que veníem d'una època que jo havia fet una hora de català al batxillerat, vull dir, no, la nostra formació, vull dir, jo quan dic que sóc autodidacta és que jo n'he pres sola, sí, sí, tant. Vull dir que no, en aquella època. Doncs, i me vaig presentar, clar, evidentment no vaig guanyar, clar, i jo, que sóc una persona molt, vull dir, no sóc d'aquesta llengua, oi, per què no, sí, no, jo vaig comprar el llibre de la persona que va guanyar i vaig pensar, és meravellós, clar, és que això és impossible que tu guanyis, vull dir, i llavors vaig llegir, em vaig donar compte, doncs, que hi ha d'haver un treball a darrere i una praxis per entendre'ns. I llavors, al cap de poder d'un 2 o 3 anys, em vaig presentar el Premi Caterina Albert i el vaig guanyar. Que és important també perquè també és un premi amb nom de dona, com aquest últim, són els dos únics que tinc que tenen nom de dona. I llavors allà vaig pensar, doncs, bueno, allò va ser que, també com un motiu de donar-te, doncs, bueno, d'esperonar-te, de tornar-te una mica autoexigent i ambiciós. I dir, si he fet això, puc fer més coses. I tant, i després de hi ha uns quants llibres i uns quants premis, et vas decidir estudiar filologia. Sí, sí, sí. Ja fa uns quants anys que ho faig, perquè vaig molt a poquet, jo sóc molt, bueno, sóc molt exigent, i jo, vull dir, clar, una persona que volgués anar ràpid, sí que podria fer 3 o 4 assignatures, ja faria molt temps que hauria acabat, però tampoc és la finalitat per el que ho faig. Ho faig perquè m'agrada molt, i el que faig ho vull fer molt bé, i com que ho vull fer molt bé, doncs una o dues assignatures, i la veritat, bueno, estic contentíssima i ho recomanaria a tothom, que encara que sigui gran, no vol dir que ja no haguis d'aprendre coses. És fabulós. T'exercita la ment, t'obre perspectives. Jo penso que no hauria pogut arribar fins aquí, on sóc ara, sense el treball que he fet a la universitat en aquests últims anys, perquè bueno, he tingut professors fantàstics, també. I tens, després d'aquest llibre que t'han premiat, tens algun altre projecte per continuar? Sí. Bueno, en poesia està previst en la meva ment
que hi hagi, que siguin tres llibres, perquè la veritat és que aquest una tema... Una trilogia. Sí, aquest tema que he encetat és molt complex, però aquest concretament que he encetat ara està tancat. Llavors obriré com un altre camí, és a dir, com si un tronc d'un arbre i tindrà... tres branques. No serà el primer... Bueno, és una broma tonta. No, però tindrà dos llibres més a continuació d'aquest. Aquesta és la meva idea. Però llavors, literàriament, sí que tinc... M'agradaria poder fer altres coses. Alguna cosa en prosa, potser? La novel·la la tinc molt present. El que passa que la novel·la, li vaig comentar l'altre dia amb el Josep a l'entrevista, clar, és una cosa que... Això sí que necessita un treball diari, un ordre de treball... No, i es pot fer, hores de no feina. Es pot fer amb, jo treballant tot el dia fora de casa, tant, és impossible, vull dir que ara no puc, però algun conte sí que el tinc començat, i el conte que també citava l'altre dia amb el Josep, el conte, com deia la Mercè Rodoreda, és un gran gènere, et permet explicar una història i et permet... Té els ingredients d'una novel·la, i si té qualitat, com els seus, bueno, vull dir, que és brutal. Vull dir, clar, ella, això, al llegir aquest comentari d'ella, vaig pensar, potser té raó. Ella, recordem que, com part dels nostres escriptors, que va ser a l'exili, ella treballava a França, estava exiliada, i feia camises per guanyar-se la vida. I molt malament que s'ho va passar. I molt malament que ho va passar. I llavors ella deia, amb una carta a una seva amiga, l'Anna Murria, li deia, he descobert que el conte és un gran gènere i s'adapta a les meves necessitats personals. Jo ara puc escriure i puc treballar. I jo penso que llavors, posteriorment, els contes li van servir de base per les grans novel·les, sí. Mirall trencat, que va fer posteriorment, hi ha parts de contes... Els que ho hem llegit, que ho veus, que s'hi ha inspirat. En els contes assajava les tècniques que després posava a la novel·la. Sí, sí. Doncs clar, és la llàstima de la nostra literatura, que ha estat a l'exili, i és que el pobre Carles Riba i d'altres escrivint com podien. Però llavors, la poesia és el germà petit de la literatura? Vull dir, vista l'atenció que se li dona en general. Jo penso que, no és que sigui el germà petit, jo penso que la gent li té por a la poesia. Pensen això, que és explica'm. Perquè jo penso que la gent pensa que la poesia és cosa de dos o tres que diuen unes coses molt estranyes, a no ser que facis una poesia d'aquelles de cantarella, que allò, vull dir, va tenir la seva època, però no és el que... I clar, i la gent no s'hi acosta perquè ho veuen com una cosa que s'allunya molt de la realitat. Quan jo penso que si ara feu molt bé l'escola que ho treballeu... Ho intentem. Sí, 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 perquè jo penso que acostar a la gent a la poesia se'n donaria compte que és tan útil. Jo penso que ara, en aquests moments, és el gènere més actual de tots. La gent no té temps, la gent va boja d'aquí cap allà. I la poesia et pots portar un llibre petitó, que a part no ocupa gaire espai, de poemes al bolso i vas amb un transport o... et permet començar i acabar. T'obre una reflexió. Les reflexions, al final, ens ajuden a conèixer-nos nosaltres mateixos, a conèixer el món que ens envolta. Ens ajuda a evolucionar com a persones, pensar, ajuda a pensar. Una novel·la, també s'aprenen coses d'una novel·la, però les novel·les més aviat ajuden a evadir una mica. Mm-hmm. Una bona novel·la, no, una bona novel·la... també et deixa allò, però que quan llegim una policia, que passes una estona, que, però vull dir que jo penso que és això, la gent ho veu com una cosa que és com molt intel·lectual, com molt estranya, com de tres il·luminats, i al final potser és cert que els llibres de poesia ens els comprem els poetes els uns als altres. Pot ser? Però no hauria de ser? No hauria de ser, no. Perquè igual com... en el transport públic uns miren unes fotos de l'Instagram o llegeixen uns tuits, un poema és com un tuit o com un fil del Twitter, sí. Amb una reflexió que et transmet. De fet, hi ha moltes, els que seguim el Twitter i l'Instagram,
Hi ha molts perfils, per exemple, hi ha un perfil Rodoreda que el pots seguir Sí. i posa moltes coses, hi ha perfils que pengen coses de poesia, i penso que és molt encertat, perquè és, jo, per exemple, ara perquè el qui en sol penjar molt, per exemple, és la Laura Borràs, i jo al dematí obro el Twitter i se m'apareix una frase que, i és que m'il·lumina el dia, perquè és que dintre de tanta pena com llegim, és que és veritat. Una mica de reflexió. Sí. Un últim tema que et volia atreure. Ets vicepresidenta de l'Associació Cultural Sí. Pensaments i Paraules. Sí. I trobo que és extraordinari que en un poble com aquest, de 4.000 habitants, Sí. tingui aquest poble la Sí. iniciativa de publicar cada any Sí. un recull dels textos que han elaborat Sí. les persones Sí. d'aquest poble que escriuen Sí. i dibuixen. Perquè Sí. també hi ha dibuixos. Jo no em canso de dir-ho a tot arreu on vaig. L'altre dia em van entrevistar d'un diari d'allà a Badalona i això li vaig recalcar. Dic, és que no és important que jo sigui vicepresidenta de l'Associació, és important que en un poble, jo dubto que en tot Catalunya hi hagi un lloc que durant 40 anys s'hagi fet un llibre amb aportacions de tot el poble. Ara està consolidat i ara doncs, les institucions també ens hi ajuden, però s'ha de reconèixer que la primera embranzida aquella de la Maria Casa Martina, del Joan Alegret, bueno, una colla de gent, la Gràcia d'Olla, l'Armínia, tota aquesta gent que des de tants anys ho han vetllat, jo penso que és importantíssim, perquè al final, com a poble ens mereixem el que tenim. Vull dir, la llengua és molt important. La nostra ha sigut molt maltractada. Hem tingut una llengua perseguida, silenciada, prohibida. Tots aquests escriptors que parlaven, que han estat a l'exili, al final, fer que la nostra llengua tingui prestigi literari és escrivint en ella. I en aquell temps, fa 40 anys, que persones d'un poble petit o com Porreig tinguessin aquesta visió de prestigiar la nostra llengua escrivint en ella, penso que és importantíssim. I jo penso que això, no a nivell d'aquí, ni més enllà, no ha tingut el reconeixement ni la importància que té, el Pensaments i Paraules. Esperem que jo per mi, dia, la veritat, ens hi vam ajuntar, bueno, no sé, quan teníem 17 anys, Sí. que ens empaitava la Maria per tot arreu, i vull dir que, clar, això se li té que reconèixer aquest mèrit, perquè si els primers 20 anys ella no hagués fet això, no haguéssim fet 40. Doncs, Montse, moltes gràcies per dedicar-nos el teu temps i voldria demanar-te que per acabar ens llegissis un altre Sí. poema, aquest poema que tens preparat. A veure, mira, et llegiré aquest perquè penso que reflecteix molt el que he volgut dir aquí de tota aquesta literatura que n'hi ha i molt bona, que és el que et deia abans quan vaig tenir l'època de llegir Vinyoli, que és fabulós, i Gabriel Ferreter, que és impressionant. Però quan vaig descobrir l'Alejandra Pizarnik, la Sílvia Plath, l'Anne Sexton, l'Anna Akhmàtova, dius, Déu Sí. meu. I tot això s'ho perd la majoria de la gent, però és... Bé, doncs una miqueta això ve a reivindicar aquesta veu que és horitzontal, que no és vertical, que no ve del patriarcat, i el poema es titula Invertibilitat, i diu així. Al cim de la muntanya hi havia un oratori lenticular de pedra tosca sense polir, des del qual Déu es manifestava fent-se pluja. Arreu, fonts i torrents infestaven la set. Tot bevia i es rendia l'ordre vertical. Així, vaig descobrir que hi ha un tipus de set que sacia imperatius. Altres set generen imperatius. Confós amb la penombra mimètica de l'obaga, un animal estrany es revolta contra la litúrgia presa i excava tolls. S'estima més l'aigua filtrada per la terra, la que brolla de dins i et relliga el dictat caòtic de l'origen. Aquesta criatura és un ens poètic de natura amfíbia, que es deleix per veure's reflectit el mirall intacte de les aigües silenciades i, tanmateix, frisa per fer-se veu i liquar-se, fluir per aiguamolls i marjals, respirar per la pell la paraula, prenyar-se d'horitzontalitat.
És que és brutal, és que se'm posa la pell de gallina i tot, no serà tant, home. Sí, sí, mira, mira. Això és el millor compliment que em podies fer, eh? Molt, sí, doncs de veritat ho dic, eh? Gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies, Montse, ha estat un plaer poder conversar amb tu aquesta estona. Moltes gràcies a vosaltres.